El Lleida Esportiu encadena 6 jornades sense perdre, després de l'empat aconseguit ahir al camp de l'Espanyol B. La remodelació de la plantilla en el mercat d'hivern continua donant els seus fruits per un equip que definitivament ha canviat per complet la seva dinàmica de joc i de resultats, uns canvis significatius, sobretot a nivell defensiu. 6 jornades sense conèixer la derrota per un Lleida Esportiu que continua en una línia de joc i resultats ascendent. En aquesta ocasió, els blaus van empatar al camp de l'Espanyol B, en un partit en què van gaudir d'oportunitats per endur-se els 3 punts. Javi Casares va avançar al Lleida amb un gol matiner al minut 3, però al quart d'hora de joc, Sòria feia l'empat. A partir d'aquí, ocasions clares per dos conjunts, en un partit amb molt de ritme. Des del filial, sovint, contrarrestades per una defensa que, liderada per Andreu i Noel, es mostra cada vegada més sòlida, i per un Álvaro Campos que travessa un estat de forma esplèndid. En atac, una altra vegada, bones sensacions, sobretot en la connexió entre Nierga i Casares. En la segona meitat va continuar l'intercanvi d'oportunitats. Casares va tenir les més clares per de Siviero, mentre que novament Campos va salvar l'equip amb intervencions de mèrit. Sumar para nosotros es importante. Continuamos con esta tendencia positiva desde hace alguna fecha. En un partido complicado, difícil, un campo muy difícil, contra un rival que te exige muchísimo. Me parece que en líneas generales el equipo trabajó bien, compitió, sufrió cuando le tocó sufrir y intentó de apurar las opciones que tuvo. Amb aquest resultat, el Lleida es consolida a la part mitja de la taula. El pròxim rival serà l'Ebro, en un partit que jugarà dissabte a 2:15 de la tarda al Camp d'Esports.